Benvinguts a l'Info Online. Comencem. Des del passat mes de febrer es va iniciar el període d'inscripcions per al festival de microcurs Work on Fest. L'edició d'enguany està dividida en dues categories segons la durada. La primera és de curtmetratges i de temàtica sociolaboral, i la segona són microcurs i el tema central és la crisi. L'Ajuntament de Sant Feliu i la UGT de Catalunya organitzen per segon any consecutiu el Festival de Cinema Sociolaboral de Catalunya. Work on Fest parteix com una iniciativa cultural que pretén estimular la creativitat dels futurs professionals del sector audiovisual i també la d'un nou tipus de realitzador que neix de forma amateur dins d'un nou mitjà com és Internet. El concurs es divideix en una categoria de curtmetratges amb una durada compresa entre 5 i 20 minuts i l'altra de microcurs, amb una durada inferior als 3 minuts. S'acceptaran diversos formats com ficció, documentals, animació o vídeo experimental. El jurat d'enguany estarà format per persones tan influents en el món audiovisual com són Isaac i la Cuesta o la recent guardonada amb un Premi Goya a la millor direcció novell, Marc Coll. Recordeu que teniu fins al proper 20 de maig per enviar els vostres curts o microcurs. Per més informació, podeu consultar el web del festival. Des de mitjans de mes, la Biblioteca Montserrat Roig ha engegat un nou servei de préstec de portàtils. Gràcies a aquests nous equips, cedits per l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, tots els usuaris i usuàries de la biblioteca podran utilitzar-los, per exemple, per fer recerques a través d'internet o realitzar treballs. Doncs el projecte del servei de préstec de portàtils, això va venir de part de l'Ajuntament, van aconseguir tota una sèrie d'ordinadors i una mica per ampliar l'oferta de connexió a internet a la biblioteca, doncs van creure que podíem començar a oferir aquest servei. És un servei que ja ho fan altres biblioteques de la xarxa de Diputació i bueno, en què consisteix? Doncs, bueno, tindrem uns portàtils aquí. Llavors la gent que ho necessiti ens el pot demanar i podrà tant consultar a internet com fer treballs, com bueno, serà un ordinador i podrà disposar-ho com vulgui. Tindrem aproximadament uns 6 ordinadors. Suposo que també una mica depèn de com funcioni el servei, si hi ha molta demanda, hi ha una bona resposta per part dels usuaris, doncs suposo que a poc a poc anirem ampliant el nombre d'ordinadors. Per qüestió d'espai, la biblioteca és petita, no hi ha molt espai per posar ordinadors i el tema de portàtils doncs ens ajuda una mica a solventar d'alguna manera aquest tema. Des del Servei Local d'Ocupació s'estan realitzant una sèrie de cursos de recerca de feina per internet per a persones desocupades. Aquests cursos, que s'estan impartint de manera simultània al Centre Camp Maginàs i al Centre Connecta, tenen una durada de 20 hores i en ells es treballa, entre d'altres coses, l'ús bàsic del processador de textos o com crear un compte de correu electrònic. Els continguts del taller seran els habituals d'un curs d'alfabetització digital, però els assistents també es formaran en temes específics de la recerca de feina per internet. El curs està dividit en dos grans blocs, iniciació a l'ordinador i les seves aplicacions, on s'explica com obrir l'ordinador, les aplicacions que hi trobem i com utilitzar-les, i iniciació a internet, on es treballa l'ús dels cercadors o la gestió d'un compte de correu electrònic personal, entre d'altres. Aquests tallers s'estan duent a terme al centre de Camp Maginàs, situat al carrer Hospitalet número 25, i el centre Connecta, al carrer Francesc Sáez, local C. Els cursos al centre de Camp Maginàs es porten a terme en dos grups, dilluns i dimecres o dimarts i dijous de 12 a 2. I al centre Connecta, l'horari dels tallers és dilluns, dimecres i divendres de 10 a 12. Si esteu interessats en assistir o rebre més informació, us podeu dirigir al servei d'informació del centre Camp Maginàs. Avui, com a cas d'èxit, us presentem el Cinebaix, que utilitzen un web per mantenir informats els seus usuaris i una cartellera electrònica que podeu veure des del carrer quan hi passeu per davant. A continuació, l'Albert Bonet i en Xavi Bax ens explicaran quines eines han utilitzat pel seu lloc web i com funciona la cartellera electrònica.
Doncs el web del Cine Baix el vam començar quan vam estrenar el cinema, quan vam reobrir-lo, el novembre del 2006, si no m'equivoco. El vam començar doncs, amb la idea doncs, que fos una extensió del cinema, no que fos una web independent, sinó que fos el sistema, el mitjà de comunicació entre el cinema i els seus espectadors potencials. Doncs utilitzem el web bàsicament per comunicar-nos, per comunicar la cartellera setmanal amb els nostres espectadors i també doncs, les moltes sessions especials que fa el Cine Baix. El web, em sap greu dir-ho, però és força 1.0, o sigui, no és gens 2.0. Vaig fer servir bàsicament el Dreamweaver, el Photoshop, bueno, qualsevol dissenyador web aficionat, perquè jo no m'hi dedico a programar i dissenyar pàgines web, doncs fa servir. Per tant, vaig començar a veure que allò quedava bé, els colors una miqueta del Cine Baix, el logotip, estructurar una mica la pàgina, va ser una cosa força senzilla, la veritat. Jo buscava que fos útil, que fos funcional, bàsicament, que a la portada tinguéssim els cartells de les pel·lícules amb els horaris i alguna secció més per dintre, tot i que ara anar creixent. La cartellera de la Toni va començar fa 2 anys. La idea era que estàvem, diem, publicitant un producte, diem, animat, en moviment, que és el cinema, a través d'imatges estàtiques. Llavors una mica diem, bueno, això hauríem de poder-ho canviar. Vam veure que alguns cines això ja ho feien, vam imaginar com ho fèiem i d'alguna manera ens vam inventar la idea de que amb dos programes molt senzills, que és els transparències PowerPoint o el programa també de transparències de l'OpenOffice, perquè el PowerPoint alhora no podem utilitzar dues pantalles, vam utilitzar per temps dos programes, l'Open o el del Microsoft, llavors tenim dues pantalles que d'alguna manera podem anar alternant. També hem fet proves, i així ja ho hem fet vegades, i ja ho tornarem a fer, és posar els trailers, o sigui que pots amb una pantalla utilitzar els trailers de les pel·lícules que estem oferint, i a l'altra, diem, els horaris, les sales es fa, i també una mica la sinopsis i les imatges o el cartell de la pel·lícula que estem oferint. Això és tot per avui. Ens veiem el mes vinent. A reveure.